Doncs primer de tot, felicitats si heu arribat fins a aquest punt, perquè això vol dir que ja creiem que sou capaços de construir les vostres propostes d'instrument electrònic. Un amb el que us adjuntem nosaltres l'esquema és el que diem que és el polcatrònic, perquè acaba tenint una mica una barreja de tot el que hem anat aprenent. Tenim 3 potenciòmetres, que un ens modificarà la primera nota, un altre potenciòmetre que ens modificarà la segona, un tercer que ens modificarà el tempo entre una i l'altra, un pulsador que podrem apretar-lo perquè soni una nota i aquí afegim un switch, un interruptor, perquè ens engegarà l'instrument, perquè no vagi sempre l'instrument, doncs aquí el posem i l'engeguem. Trobareu el programa comentat amb l'esquema i n'hi diem polcatrònic perquè acaba sent un pas de 2 temps que vol imitar una polca. I funciona així. Toquem el tempo. I aquesta és una primera proposta.